Atenció, perquè aquest gest que veurem ara és un dels que es realitzaran més al llarg del dia. Oh, que romàntic, eh? Sí. Molt bé. Que fa molt temps que us regaleu l'arròs. No, no, és el primer any que ens el regalem nosaltres. I fa molta il·lusió, suposo. Sí. Moltíssima il·lusió. Sí. Molt bé, molt bé. Quina... Un dia com avui, amb lo important que és, doncs, encara com més emoció. I tu li has regalat el llibre o encara no? Sí, li he regalat el llibre. Quin llibre li has regalat? Bé, de fet no li he regalat un llibre, li he regalat un boli, amb el seu nom gravat, perquè es diu Jordi, també. I, o sigui, avui també és el teu sant. Doble celebració, jo, sempre, aquest dia. A més, avui, doncs, quin bon dia, i amb aquesta nòvia tan maca. Que... A passejar-ho, a passejar-ho. A lluir-vos un a l'altre, eh? Exacte. Escolteu, molta sort i, sobretot, que duri molt temps, eh? Moltes gràcies. Gràcies.